La xica ja ha pogut acostar-se a la música clàssica a través d'un espectacle multidisciplinari programat este dissabte al Palau de les Arts de València. Una obra que ret homenatge a l'amistat entre dos artistes russos, el compositor Mussorgsky i el pintor Viktor Hartmann. Conta la història que el compositor rus Modest Mussorgsky va compondre la seva obra per a piano Quadres d'una exposició inspirant-se en les pintures del seu bon amic Viktor Hartmann, que va perdre la vida per un aneurisma un any abans. La història la conta en paraules, música i arena, una pianista, un actor i un pintor. Mezcla de forma transversal diferentes lenguajes. Por una parte, todo el trabajo actoral que tiene un personaje que reencarna la figura de Viktor Hartmann, y por otra parte, el trabajo del artista de arena que Borja González nos presenta con cada una de las 10 partes musicales que presenta la partitura. La pianista Judith Kertész, l'actor Santiago Martínez i l'artista d'arena Borja González creen un espectacle hipnòtic que endinsa al espectador en la partitura y el lienzo. Me gusta mucho que mis espectáculos cuenten algo que llegue a lo profundo de cada persona, que cada persona lo entienda a su manera. Notas cómo están siguiendo cada trazada de tu mano, cada historia y notas cómo están completamente dentro. Arenas Musicales és un espectacle educatiu que tracta d'acostar la música clàssica als més menuts.